agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Molt bona vesprada. Vaig a llegir-los una frase. Davant de l'incivisme i per respecte a la natura que mostren algunes persones, nosaltres no pararem. Això és, podem dir, el lema de diverses entitats que este passat cap de setmana ha tornat a eixir a la natura per a replegar el que altres persones, de manera totalment incívica, llancen en el medi ambient. Estem parlant d'aquest respecte. Entitats que este diumenge van acollir a un tram del riu Serpis per a replegar, en concret, pels voltants de les fàbriques del Cèntim, de la Mare de Déu i de la de l'Infern, per a replegar fem que llancen altres persones. Anem a parlar d'aquesta qüestió amb els convidats que ja veuen i que els presenten. Vicent Ferrer, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Villalonga. Vicent Pellicer, ell és membre del col·lectiu Fem Caminet i també de Plàstic Preciós La Safor, i també ens acompanya Sílvia Rosselló del col·lectiu Fem Caminet. Anem a conèixer l'activitat important que realitzen aquestes persones amb moltes altres. Comentàvem, entrem ja en matèria per a parlar d'aixòs treballs que suposa pues, tindre molta cura amb el medi ambient o almenys solucionar el llançament de fem que fan altres persones a espais naturals. Com puga ser este que es du fins al terme de Villalonga? I és que allí diferents col·lectius, com es comentava, així n'hi ha representats dos, han treballat de valent junt amb moltes altres desenes de persones que s'han apuntat a la iniciativa. Jo voldria, Vicent, per a començar, estem parlant de el diumenge passat vau acudir a un tram del riu Serpis per a plegar fem. La veritat és que vareu a replegar uns quants sacs de fem, sí, no? És normal aquest tipus de eixides que realitzeu, no? Fem una eixida al mes, vam fer un paró, bueno, vam començar en setembre, novembre, ens van reunir com a col·lectiu per primera vegada i a partir d'ahí pues, fèiem una eixida al mes. Què passa? Que davant del Covid van tindre que parar la nostra activitat, sí. Havíem fet dos eixides, van parar l'activitat i ara, quan es va alçar el confinament, la van reprendre. Sí. El problema, clar, doncs sols podem reunir grups de 10 persones i és un complir poc... les mesures de seguretat. Tenim que complir les mesures de seguretat. Entonces, què fem? Les dues eixides que han fet després del confinament ha sigut davant inscripció prèvia, hem anat abans a dividir el riu en diferents tramos per a poder fer grups de 10 persones i poder així complir la normativa i que no correr perill al mateix temps que estàvem pues, realitzant el que ens agrada, que és cuidar la natura. Sílvia, realitzant el que vos agrada, que és cuidar la natura, arreplegar, jo suposo que, bueno, en aquesta última eixida parleu de diverses desenes de quilos, perquè van ser quatre sacs de fem, la majoria del tipus de material, parleu de mocadors de paper i bolquers. Va ser una demostració més de l'incivisme de molta gent quan va a l'entorn natural? Per supost, a més és que nosaltres, com no podem abastir-ho tot, es vam limitar, diguem, a les zones que són més claus, on més s'atura la gent quan va a la natura, i a més és que la Via Verda del Racó del Duc és una zona on la gent generalment està prou més conscienciada, però és que així i tot és que trobes de tot, des de plàstic sobretot, però en aquest cas pues, també flotadors, bolquers, tovalloles de paper, de tot trobes. I jo no sé si ara també en aquesta situació d'aquesta crisi sanitària les mascaretes també se'n trobeu alguna que altra? Pues, la veritat és que sí. El tema és que en aquesta última eixida no van trobar cap. Que bueno,
és algo que ens tranquil·la. Bona senyal. Jo no la vaig veure, no sé si algun company o companya la va veure. Volia puntualitzar, 4 bolses no van ser allí, allí van ser moltes més, van ser molt més de sac. 4 bolses va ser tornant, un grup de 4 persones tornant a peu fins al poble, per Estubos Rojos, van a replegar 4 bolses. Allí van trobar pues, tot un remolque ple de fem, va ser inclús una tapa de contenedor metàl·lica. Com es distribuï? Perquè aquesta vegada vau ser vora 40 persones, però altres eixides heu arribat a ser 60, 80. S'organitzeu per grups? Dividiu el terreny? Exacte, ens organitzem per grups. Intentem també que si hi ha algunes persones que venen juntes, perquè ja dic que estem ixint per Vilallonga, però ve gent des de València fins a tota la Safor i inclús altres comarques. Aleshores intentem que si les persones han vingut juntes, que estiguin juntes per mantindre un poc, diguem, els seus contactes habituals. Sempre porten la mascareta, respecte a les distàncies i ens dividim també per zones. Així a nosaltres, a l'acabar la jornada, sabem quines zones, diguem, han quedat teòricament en residu zero. Clar. Uh-huh. Anem a recordar els espais. Esta vegada va netejar el riu Serpis per voltant de les fàbriques del Cèntim, de la Mare de Déu i de la de l'Infern, així com el primer túnel. Comentàvem també, n'hi ha una curiositat, molta gent, quan va en un gos a la muntanya, arreplega els excrements en una bolsa de fem, però esta vegada s'ha trobat les bolses de fem que les deixen tal qual allí. És impressionant perquè jo preferís, penso que és millor que no arrepleguen el fem, ja que és biodegrada, a que el deixen dins d'una bolsa. Aquesta vegada han trobat alguna, però en l'anterior eixida, que era per la zona del Pas de la Guarda i Terrassó, que eix molta gent del poble i de fora del poble a passejar els gossos, van trobar, jo penso que més de 10 bolses en la merda dins, allí a un costat del camí. Ah. És algo molt, molt estrany, no sé què està pensant la gent quan fa això. Vosaltres, des de quan esteu implicats, per exemple, tu, Sílvia, en el col·lectiu Fem Caminet, que sorgís des del mateix Vilallonga, no? Exacte. A veure, la primera eixida, diguem, que va despertar un poc aquest interès va ser en setembre de l'any passat, que va ser una eixida convocada per l'Ajuntament a través de la Fundació Limne. Aleshores, així es va apuntar molta gent i diguem que ja es van ficar en contacte gent amb aquest interès i un grup xicotet de persones pues, ja van començar a eixir. Amb el temps van sumant-se més gent i allà va ser quan es va convocar, diguem, la primera assemblea de Fem Caminet. Ah, i es va fundar de manera més oficial. I n'hi ha altres col·lectius, com pugui ser aquest recolzament d'Escaus de Vilallonga, Plàstic Preciós La Safor, Bioagradable, Xeració, la plataforma del Serpis... Hi ha molta gent que va sumant-se a la vostra iniciativa. Exactament, el més bonic també d'això és que sorgeix diguem, de la iniciativa ciutadana, no? Dels veïns i de les veïnes, però que també participen tant gent a títol individual com col·lectius, associacions consolidades, que tenen a veure o no directament amb el medi ambient i la veritat que entre totes ens aportem. I no sé, és molt bonic també trobar-te en diferents generacions, és a dir, ho passem molt bé. Ara et preguntaré també per tu, Vicent, des de quan estàs clavat en aquestes històries? Pues jo en les accions mediambientals estic clavat des del 2016 aproximadament, quan jo amb dos amics vam fundar Plàstic Preciós La Safor, que ens dediquem al reciclatge de residu plàstic, recollim plàstic, el reciclem i li donem una altra vida. I a tallers mediambientals, fem accions de conscienciació, anem a escoles, hem anat a events, hem estat en Madrid, Barcelona, fent tallers de conscienciació mediambiental. Sí. I pues, des d'ahir que vaig despertar, com si diguem, la xispa, sempre he tingut un poc d'interès per aquests temes, però ahir es podria dir. I tu, Sílvia, com vas acabar en fent caminet allà en Vilallonga? Bueno, jo crec que ja directament per l'entorn on vivim, sí. Ja estem connectats a la natura directament. Aleshores, si et soc sincera, ja feia temps que en companyes ho comentàvem, perquè ja sorgiren durant aquest any moltes iniciatives pues, de neteja de platja, de llevar residus de la natura, aleshores van dir, bueno, i per què nosaltres no, no? Clar. I bé, me ho van veure la iniciativa aquesta que va sorgir, es vam apuntar i des d'aleshores que no han parat tots els mesos en continuar fent fins a l'estat d'alarma, que aquests mesos ens hem aturat, però ja hem seguit.
I la idea és continuar, perquè deies tu, aquest terme municipal ric des d'aquest valor mediambiental ecològic que hi ha en Vilallonga, la idea és continuar perquè jo no sé qui són els espais que heu estat, en els quals heu estat treballant i que queden molts. Nosaltres de moment sempre hem seguit, diguem, la línia del riu Serpi, sempre hem anat per el voltant des de la sud, no? Fins a la fàbrica de l'infern, és diguem, l'espai que hem cobert. Evidentment, ojalà tinguérem suficient temps com per eixir també del riu, pujar a la Safor i diguem, fer tot, però bueno, a poc a poc. Tot arribarà, i més amb el suport de l'Ajuntament de Vilallonga, que ara parlarem amb el seu regidor de Medi Ambient. Jo voldria comentar, abans de parlar en Vicent Ferrer com a regidor, estem parlant d'un dels entitats Plàstic Preciós La Safor, que teniu novetats en quant a espai per a treballar així en Gandia, no? Exacte, sí, l'Ajuntament de Gandia, junt amb el Consell de Joves, hem arribat a un acord i ens han cedit una part de l'espai del Consell, on hem pogut ficar ahir dos containers de barco i anem a preparar-los per a fer un centre de reciclatge de plàstic, on la gent podrà dur-nos el plàstic ahir, nosaltres el reciclarem i li donarem una altra vida. Ara encara ens queda un poc de treball per davant, però quan ho tinguem esteu convidats a visitar-nos. I això obri, això encoratja encara més a treballar i pot obrir noves línies de treball de voluntariat, no? Exacte, sí. Nosaltres li veiem moltes possibilitats a aquest projecte, des de crear noves feines relacionades amb el món del reciclatge i l'economia circular, fins a la conscienciació i que el que volem fer és demostrar que no existeix la basura, sinó que existeix matèria prima que es pot reutilitzar. Així és, un concepte important. Bueno, el temps va empitjorant. Moltíssimes gràcies a tots dos per contar-nos aquesta experiència i ara anem a parlar d'aquest recolzament institucional a aquesta iniciativa. Bueno, parlàvem de la implicació de moltes entitats, col·lectius, associacions, però també allà està l'Ajuntament de Vilallonga recolzant aquesta iniciativa amb el col·lectiu Fent Caminet, perquè hi ha molt de treball per fer. Vicent Ferrer, regidor de Medi Ambient d'esta localitat, molt de treball per fer per a conscienciar a la ciutadania d'aquest respecte al medi ambient. Així és. És un dels objectius de l'Ajuntament de Vilallonga en l'actualitat. N'hi ha que reconèixer que el fem que tirem quan anem caminant, quan fem un poquet de cursa per la natura, ciclisme, i això no se'ns ocorreix altra cosa. De vegades n'hi ha gent, lamentablement, que no se li ocorreix altra cosa que llançar el paquet de tabac o el mocador de paper a terra i no pensa que aquesta contaminació al capdavall arribarà a la mar i la contaminació serà pitjor i més malament de poder ser retirada. A més, respecte al tema de les mascaretes, ja vàrem informar, vàrem fer referència de que poden tardar entre 400 o 500 anys en desaparèixer. Sí, així és. És preocupant. N'hi ha una llista de productes, com són les llandes, com són les botelles de plàstic, que tarden molt en degradar-se. I és més fàcil que arriben al riu, al nostre riu, i que arriben a la mar, que no que siguin arreplegades. La funció un poc que tracta l'Ajuntament de recolzar a aquesta associació, Fent Caminet, una associació de voluntariat, torno a repetir, el que s'intenta és que aquella basura que està per les nostres terres, els rius, les muntanyes, en un bosquet que és encantador, però resulta que arribes allí i trobes de tot, i el que es tracta sobretot és d'eliminar, perquè encara que la basura no siga teua, sí que és el teu problema. Sí. És a dir, la basura és un problema de tota la societat. Encara que no hagi sigut la persona que ha anat a recollir-la, per supost, la que ho hagi llançat. I a més, Vicent, estem parlant d'un terme municipal com és el de Vilallonga, amb un alt valor ecològic, mediambiental, a molts espais que atrauen l'atenció, la visita de molta gent, que és fantàstic, aquest espai per a disfrutar, però això fa encara que tingueu que treballar encara més per a demanar respecte per a aquestes visites tan grans que tenim, no? Sí, així és. Anem a veure. La gent, amb motiu de la pandèmia, ha volgut tornar un poc a la natura, sí. I Vilallonga compta amb una sèrie de paratges naturals magnífics. És a dir, nosaltres ho considerem que és un xicotet paradís.
Dins de, està el Racó del Duc, ja hem parlat, està el mateix riu, en la sud, estan les fontanelles, està la llacuna, està el Pla de la Font, és a dir, està la Cuta, és a dir, està la Safor, per supost, és a dir, n'hi ha molts racons. Tot això suposa vora el 80% del terme municipal, que he de recordar que és, un dels tres que és el tercer terme municipal més gran, amb més de 48 quilòmetres quadrats, i resulta que el 80% d'ell és muntanya i és paratge natural. Clar, això complica encara més el mantindre en bones condicions tot aquest espai verd. Sí, nosaltres, per part de l'Ajuntament, ja tenim la brigada i que fa repassos contínuament de neteja quan detecta acumulació de fems, perquè la veritat és que lamentablement encara n'hi ha gent molt incívica, però no només a Vilallonga, en tota la Safor estem veient que al costat dels contenidors depositen trastos, depositen mobles i no són capaços d'avisar per tal que passen a retirar-los les brigades corresponents. Així, per exemple, sabem que esta setmana passada van tancar el Pou Clar d'Ontinyent per un problema semblant al que nosaltres tenim, i és el de l'acumulació del fem. La gent va a disfrutar d'un lloc natural, però després, igual que ha portat els seus pots, les seues jandes, els seus recipients de plàstic, té que deixar-los, té que arreplegar-los i tornar-los a casa. I això és, per això estem lluitant. I gràcies a l'associació Fem Caminet, és que l'Ajuntament periòdicament, una volta al mes, des del mes de setembre del 2019, ja ho ha dit a de Sílvia, estem fent aquestes eixides. Hem fet eixides al riu, hem fet eixides a l'ermita, en la partida del Tarrassó, és a dir, i ne tenim previstes moltes més perquè ja he dit que tenim un terme municipal molt gran i llocs i molts llocs on acudir. Jo crec que l'idea és molt clara. Anem a la muntanya, anem al medi ambient, però no deixem el que no estava allí quan vàrem arribar. Ens ho portem a casa, que hi ha espais per a dipositar el fem amb tota la comoditat. Hem parlat amb Sílvia i Vicent respecte a aquesta entitat Fem Caminet. Per a aquella gent que estigui veient-nos, escoltant-nos, que vulgui dir, pues, jo vull apuntar-me, vull ser voluntari mediambiental i vull posar el meu granet de sorra en aquest sentit, estan en les xarxes socials. Podem trobar-los en Facebook, en Instagram. Així és. Fem Caminet és una associació que està naixent ara, no portem ni siquiera un any, però està present efectivament en les xarxes socials, a través de Facebook, a través d'Instagram i a través del seu correu electrònic. Poden estar en contacte amb ells. I si no, directament a través de l'Ajuntament nosaltres els posem en contacte. Recordar que és una eixida al mes, que normalment solen concentrar l'actuació en llocs o en paratges que considerem que són significatius del poble i que creguem que necessiten d'una actuació, i animar a tota la societat de Vilallonga i a tota la societat de la Safor a que participe en aquestes accions de voluntariat de recollida de fem. Perquè, torno a repetir, encara que el fem no siga seu, el problema sí que és de tots. Bueno, estem parlant de diverses desenes de quilos de fem que s'han arreplegat en aquesta última eixida. Lamentable, el civisme de moltes persones. Més mal que hi ha gent tot el contrari, com el que és. Perquè cuidem casa, cuidem també la natura. Com a regidor de Medi Ambient, moltíssimes gràcies per esta visita a este magazín. Gràcies a vosaltres i gràcies per donar veu a la gent que s'ho mereix. Perfecte, gràcies. Fem Caminet, ese és el nom d'esta entitat que poden trobar en les xarxes socials, i si no, pues criden a l'Ajuntament de Vilallonga i podran contactar amb este col·lectiu que podem dir que és el paraigües en el qual hi ha també present altres col·lectius, entitats i associacions. Abans de posar el punt final, volem estar parlant d'espais, com és en el terme municipal de Vilallonga, del valor ecològic i mediambiental. Anem a un altre espai, com és el Palau Ducal, del valor patrimonial, històric, arquitectònic, perquè s'ha convertit en sorra, en arena, en la platja de Gandia. Ahí veuen la imatge. Un artista ha confeccionat esta estàtua de sorra en la platja de Gandia, que, en la qual veiem el Palau Ducal de Gandia, tot un atractiu turístic en primera línia de la platja. I seguim, perquè per a posar el punt final volem recordar que també, sense menjar-nos de la platja de Gandia, ja hi ha wifi
en el passeig marítim Neptú. Així és que la connexió a les xarxes socials és molt més fàcil a partir d'allà, en la primera línia de la platja de Gandia. Un vídeo que il·lustra este nou servei municipal en la platja nord de Gandia. Però aquesta part no res més. Posem el punt final en aquest vídeo i es diem fins al pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.